És moment de quedar-se a casa. Per això, cada dia hem preparat per a tu una nova proposta. Cultural, esportiva, d'oci, t'animes? Jo em quedo a casa. Jo me quedo en casa, a la cua sumida contra Covid-19. Hola a tots i a totes. Avui us vaig a presentar un nou taller, que és aquesta superheroïna, Wonder Woman, i aquest superheroi, Superman. Anem a fer els nostres superherois amb rotllos de paper del vàter, amb el cartó. Bé, en primer lloc anem a fer a Wonder Woman. Tenim que agafar cartolines de colors. Com vos dic sempre, si no tenim cartolines de colors, podem agafar fulls i pintar-los. Bé, també per a començar necessitem una regla. Jo ho he fet en regla. Imagineu que en casa tindreu, però si no, no passa res sense regla. I pensem de quin tamany volem fer cada una de les cintes de colors que vegeu ací. Jo utilitzo més o menys un centímetre per a la blava i un centímetre per a la groga. I aquesta d'ací, 2,5. Marquem en la cartolina, 1 centímetre. Ja anem fent diverses marques per a que encisca recta la ratlla. Després marcaríem per als puntets que hem fet i retallaríem. Jo ho tinc així ja preparat per a que siga més àgil el taller. He retallat una de color blau oscur, una de color groc i una de color roig. Aquesta vegada no he utilitzat pegament per a que se pegue, he utilitzat una grapadora, perquè en pegament i en cinta adhesiva se sol despegar. Si no teniu grapadora, intenteu-ho en el pegament i en el celo. Però el millor és una grapa, que es queda molt sujet. Després continuaria en el color groc i faríem el mateix procediment. Si per darrere sobra un poquet de cartolina, agafo els tisores, retallem i ja està. I el mateix, grape en força, que es quede ben grapat. I per últim, la cartolina roja, que és més ampla. I tornem a grapar. I ja tindríem el tratge de Wonder Woman. Després li fiquem la corona, que com vegeu té així enmig un triangle. Col·loquem més o menys enmig, perquè el triangle quede enmig. I tornem a grapar. I finalment, en el rotulador negre, li fem els ulls, la boca i li pintem el moño. I a cadascú li faria el moño com més li agrada. I també pintaríem l'estrella de la corona. Finalment, retallem el que sobra. Si algú té temperes en casa, en lloc de pintar-li el moño en rotulador, per exemple, ho pot fer en temperes o en ceramolla, en el que tinga per casa. I faríem el mateix en Superman. Ah, se m'oblidava. Li tenim que ficar el símbol de, en aquest cas, de Wonder Woman. Jo en aquest sí que he ficat el símbol de Wonder Woman, però com vegeu així en Superman, el que he fet és ficar la V baixa del meu nom, Vanessa. Vosaltres podeu fer el mateix i ficar la inicial del vostre nom en lloc de ficar la S de Superman o la W de Wonder Woman. El procediment per a fer Superman és el mateix. Retallaríem un tros de cartolina blava
està, he utilitzat la sigoma Eva de blau claret i per a fer este vaig a utilitzar un tros de cartolina blau escur. El mateix grapem i si li podem ficar dos grapes, una baix i una dalt, millor. Vale, ja tindríem el traje de Superman. Com vegeu, és molt senzill. Intente presentar-vos tallers que siguen senzills i que no necessiten material complicat d'aconseguir. Grapem el cinturó i després li fiquem la capa. Jo la capa l'he fet així, però podeu fer la capa com vulgueu. Teniu que anar amb molt de cuidado quan grapeu. Vale. Tindríem el traje. El que he fet en el cinturó simplement és adonar-lo un poquet en rotulador com si foren les hebilles d'un cinturó. Això cadascú com vulga. També li pintem els ulls, igual que hem fet en Wonder Woman, la boca, les celles i li faríem igualment el moño, com hem fet també en Wonder Woman. I finalment li ficaríem el símbol de Superman, com vos explicava abans. Aquest d'ací jo el vaig fer en goma Eva roja, fent-li la forma del símbol de Superman, i damunt cartolina groga. Fixeu-se que té, la cartolina groga té que ser un poquet més xicoteta que la cartolina o la goma Eva roja per a que es veja un poquet. I damunt, en color roig, la inicial del vostre nom. I així ja tindríem els dos superherois. Si teniu molt de rotllos de paper, podeu fer tota la col·lecció de superherois i superheroïnes que vosaltres vulgueu. Recordeu que en internet teniu moltíssimes idees de com fer la vostra col·lecció de superherois. Vos convide a que es feu tots, a tots els herois i superheroïnes. Espero que vos hagi agradat molt aquest taller i que disfruteu molt fent-lo. Moltes gràcies.